Bon dia a tothom. Primer de tot, voldria agrair molt especialment als germans Roca que avui ens hagin acollit a casa seva, en aquest meravellós espai, per presentar les nostres beques. Com ha dit molt bé la nostra presidenta, és el setè any, la setena edició de les beques Jaume Casademont, que s'han anat consolidant i han anat creixent amb més beques i amb més categories. I ja són, en 6 anys, les 6 edicions anteriors, són més de 50 els projectes que han rebut una beca i que han rebut un impuls gràcies, doncs, a aquesta iniciativa. Tenim les beques Educar Menjant, que fomenten l'educació en hàbits alimentaris entre els més joves i de les quals enguany convoquem 6 beques. La beca d'innovació en cultura popular arriba a la quarta edició i enguany és la beca que creix. Passa d'una a dues beques. Gràcies també al suport d'institucions i patrocinadors que apadrinen aquestes beques i en aquest cas, doncs, tenim el cas de Llet Nostra. Aquestes beques promocionen els espectacles innovadors dintre del món de la cultura popular i de l'arrel tradicional. Aquesta és casa vostra, ho diguem sempre i ho diguem seriosament. I més quan es tracta, doncs, de donar suport a iniciatives com les beques Casa del Món. S'han acabat les cireres. No, ja fa... Hi ha una columna vertebral de treballar amb productes determinades. Absolutament, no. Fins i tot perquè quan algú ve de fora i ve aquí, volem que se senti aquí, volem que s'hagi d'estar a Girona. I que visqui els productes aquí i les tradicions. Obrir-se el món i poder interpretar i poder incorporar i poder mantenir la cuina viva. I ens donen el seu suport any rere any. La vostra ajuda ens motiva i impulsa a seguir treballant.